Y saches d'aquí. Sí, a ver, un moment, silenci en paraules senzilles, les que jo, però... Silenci en paraules turmoses. Sí. Va ser interessant, bé. Tira, tira. Silenci. No tenies mentides. I agafes un transida. I agafes. Això. Se sent la tele. Passa-me. Ja va? Sutilesa. És que és això, eh? Veus? Oi que sí? Sutilesa és la leche. Però això ho has de gravar, Clara. Bueno, vols anar a liar-lo? Mans d'abans. Ensenyant els talls i les ferides sagnants. Sense guants. Que alliberen? Que alliberen... Que alliberen el crit. Que alliberen... Que alliberen sense crits. I espedaçats. I esgarrapats, també. Jo m'he quedat en blanc. Com els pactes de germans d'abans. Ara sí. Foto més neutra, meu. És que aquesta és la que... És que penseu que me'l sé. Comprensió. I dir tu. És que és una altra. El tens aquí? Estaves dient sobre avui. Ei, altre allò. Se'n tornem. I les ferides sagnantes. Aquesta m'agrada molt, eh? I sempre m'equivoco. Silenci... Aquest silenci... Ni Gutiérrez, TV3, una aigua freda.